Més de 2.000 advocats provinents de tot l'Estat es reuniran del 3 al 5 de maig al Centre de Convencions de Port Aventura per celebrar per primera vegada a Catalunya el Congrés de l'Advocacia Espanyola. L'esdeveniment és la principal trobada dels advocats espanyols i se celebra una vegada cada 4 anys. En aquesta ocasió, els col·legis de Tarragona, Reus i Tortosa s'han unit per celebrar una trobada en què es debatran un total de 64 ponències. L'objectiu és posar en comú les inquietuds i necessitats de la professió. Decir lo que pensamos, de decir lo que queremos, de decir cómo queremos enfocar la profesión. Que ya no solo vayamos dando nuestras ideas en las redes, en escritos, en conversaciones de café, sino que podamos sentarnos todos y desde ahí sacar unas conclusiones de cómo debemos actuar de futuro.